Fins aquell any, nosaltres, fins aquell any 84, ens pensàvem que l'objecció de consciència era parar l'altra galta, era una cosa de hippies, i fins aquell any 84 era una opció que ningú del moviment punk barceloní havia decidit escollir. Fins aquell any l'única opció que teníem era una opció individualista que significava fer-nos els bojos un cop arribàvem a la caserna. Això realment era molt cruel i era molt perillós per la nostra salut mental. Sempre recordo el cas del Juanito, baixista d'Último Resorte, se'n va anar a fer la mili. Un cop arribat a la caserna, li deien «Usted, póngase el uniforme», i ell es feia la cresta. 3 dies de calabós. Sortia del calabós, «Usted, póngase el uniforme», es fotia els cascos i els Sex Pistols a tot drap. Una setmana de calabós. S'acabava la setmana, «Póngase el uniforme y a formar», es feia un porro. Realment és molt difícil d'imaginar avui en dia, però 2 mesos després al Juanito li van dir «Usted está loco, váyase a su casa». Això va ser la seva victòria, van haver-hi molts d'altres que no ho van tenir tan fàcil i van haver de passar de regalar tot aquest any de la seva vida acabant d'aprendre a obeir ordres de l'autoritat. Finalment, aquell any 84, el Poli, baixista de l'Odi Social, no sé per què els baixistes sempre tenen una importància especial en les nostres vides, perquè probablement són els que menys saben de música. Espero que no hi hagin molts baixistes per aquí. Jo n'era, eh? O sigui... el Poli va decidir fer-se objector de consciència. Nosaltres li dèiem, Poli, estàs boig, vindrà la policia militar, se t'emportaran, acabaràs pringant un any de la teva vida. Però passaven els dies, passaven els caps de setmana i continuàvem cada dia, cada cap de setmana, veient el Poli, els bars, els concerts, bevent i drogant-se amb tots nosaltres, perquè el 99% bevíem i ens drogàvem en aquella època. Finalment van passar 2 setmanes, 3 setmanes, 1 mes, 2 mesos, ningú no va venir a buscar mai el Poli i tots els punks barons, un rere l'altre, vam decidir fer-nos objectors i plantejar aquella gran batalla que havia començat el PPB UNZA als anys 70 i que finalment, als anys 90, després de moltes lluites i molts empresonaments, els joves de l'estat espanyol vam guanyar. Penso que va ser la gran lluita de tota aquella joventut. No va ser una lluita només dels punks, òbviament, però sí que crec que l'enfrontament directe que els punks vam plantejar va tenir molt a veure. L'Estat es va trobar amb un gran problema quan tots els joves d'aquells anys 80 vam decidir fer-nos objectors. Llavors va decidir, en un moment donat, amnistiar a tots els objectors que s'havien presentat fins l'any 87, si no m'equivoco, i va treure la llei de la prestació social substitutòria. Aquesta llei era un càstig perquè si fer la mili significava donar un any de les nostres vides, el servei social van decidir que durés un any i mig, amb la qual cosa l'objectiu primer era el mateix, que aprenguéssim a obeir ordres, i d'altra banda no ens robaven un any, sinó que ens castigaven per ser objectors i ens robaven un any i mig. El moviment antimilitarista va decidir plantejar la insubmissió com a resposta davant dels primers empresonaments d'objectors i d'insubmissos. Es va decidir plantejar la insubmissió total i les presentacions col·lectives, de manera que si una persona es declarava insubmissa i fins aquell moment anava a la caserna, deia jo sóc insubmís, i de manera individual podien detenir-te i empresonar-te, es va decidir col·lectivament passar a la clandestinitat. Passar a la clandestinitat a l'any 80 i pico era molt fort, perquè feia 14-15 anys que s'havia mort el dictador que havia representat tantes clandestinitats en les històries de l'estat espanyol, i tornar a repetir històries de clandestinitat era una situació que l'estat realment li sobrepassava completament. La insubmissió total i les presentacions col·lectives eren això. Primer, quan et tocava declarar-te insubmís, passaves a la clandestinitat
i quan hi havia un grupet prou nombrós de joves clandestins, tots junts es presentaven a la caserna forçant o que els empresonaven a tots o no empresonaven a ningú. I finalment aquesta batalla també es va guanyar i com sempre el PSOE, que tan malament ha sabut portar totes aquestes històries, es va deixar guanyar la batalla també pel Partit Popular, ja que va ser l'Aznar qui va acabar legalment amb el servei militar obligatori en aquest país. Però d'alguna manera el nostre tarannà cada cop era més polític i polititzat, cada cop més proper al moviment llibertari, primer per la necessitat d'autogestionar les nostres vides a través de les cases ocupades, després per la lluita antimilitarista i finalment aquí a Barcelona va haver-hi una petita gota o gran gota que va fer vessar el got i que tots ens adonéssim que la nostra realitat era una realitat anarquista. I això va passar l'any 85, quan va aparèixer a la ciutat un grupet d'energúmens que sortia del nostre entorn, que fins aquell any 85 portaven cresta com nosaltres, xupes de cuir com nosaltres, que venien als concerts que nosaltres muntàvem, que molt probablement escoltaven els programes de ràdios que nosaltres fèiem a les ràdios lliures, però que de la nit al dia van decidir tallar-se les crestes, van decidir treure's les xupes de cuir, aparèixer amb aquelles xupes que amb el temps vam conèixer com a Pilots o Bombers, tots amb la bandera espanyola al braç. Eren un grupet de 4 o 5 persones que coneixien per noms o malnoms, perquè, com he dit, venien als nostres bars, el Tete, el Xafi, el Carlitos, el Freddy. Va ser realment una situació molt dura. Un bon dia ens els vam creuar pel carrer, anàvem vestits, com he dit, d'uniforme. Si anàvem en grupet i ens els creuàvem, no passava absolutament res, però si ells anaven en grupet i nosaltres érem un o dos, ens tocava córrer. Això va ser així fins a les festes de la Mercè del 85, quan les festes de la Mercè encara eren populars, amb el que la paraula popular significava, no amb el que significa ara. Avui en dia, les populars festes de la Mercè són les que ens paga la cervesa d'Am o la Coca-Cola. Populars. En aquell any 85, les festes populars de la Mercè es feien a la recta de l'estadi, a Montjuïc, i totes les associacions, tots els col·lectius de Barcelona, tant els col·lectius i associacions legals com els col·lectius i les associacions alegals, podien muntar el seu xiringuito per tal de fer una mica de caixa i mantenir tota l'activitat cultural durant l'any següent, durant les festes següents. En aquella època hi havia a Barcelona l'Assemblea Llibertària del Barcelonès, conformada pels Ateneus Llibertaris, l'Harmonia, Palomar, Poble Sec, i també per les dues CNTs, la CNT de Catalunya, que avui en dia és la CGT, i la CNT-IT. Aquelles festes del 85 s'havien muntat una zona de l'Assemblea Llibertària, cadascú tenia el seu xiringuito, però estàvem tots junts, les dues CNTs una a cada banda perquè no es barallessin entre elles. I estàvem allà als punks perquè començava a ser el nostre entorn natural, tot i que encara no formàvem part activa del moviment anarquista com a col·lectiu, sí a nivell individual. Però estàvem allà gaudint d'una nit quan de sobte va venir un company corrent. Ei, els fatxes estan corrent a un grupet de punquis de poble. Nosaltres, aquell grupet de punquis de poble, no els coneixíem. Ens era absolutament indiferent. Eren els nostres companys i companyes. Va ser en una xerrada de presentació d'aquest llibre, com avui, que un company va aixecar el dit i va dir érem nosaltres els punks de Viladecans. Nosaltres, els de Barcelona, vam anar cap allà i el Punky, un dels companys més actius d'aquells anys 80, es va plantar al vell mig de la batalla i a una distància d'un metro i mig, dos metres, els hi va dir als fatxes: fins aquí hem arribat, a partir d'avui si ens creuem hi haurà hòsties i sobretot no hi haurà ni una sola agressió sense resposta. No havia estat una decisió col·lectiva, però sí que era un pensament col·lectiu que no havíem comentat entre nosaltres i realment així va ser.
A partir d'aquell moment no va haver-hi ni una sola agressió sense resposta. El problema és que els punks érem agressius, però no violents, i òbviament aquell grupet d'energúmens sí que eren violents i molt. Jo penso que realment el que va distorsionar i canviar la història d'aquesta ciutat va ser que aquell grupet de punks, que abans eren punks, que ara havien decidit ser skins nazis, aquell grupet eren un grupet de punks que anaven al camp de l'Espanyol. Al camp de l'Espanyol sempre hi ha hagut persones amb cert poder i amb aquesta ideologia, amb aquesta creença de superioritat. Hi ha el senyor Alberto Royuela, que s'ha presentat diverses vegades per ser president de l'Espanyol. El senyor Alberto Royuela va ser membre de la Guàrdia de Franco. Són paraules majors. I té diversos fills, aquest senyor, i els seus fills anaven al camp de l'Espanyol també. I suposo que van ser aquests fills els que van decidir que volien portar a Barcelona el que veien que passava als camps de futbol del Regne Unit, aquesta unió entre hooliganisme i National Front i British National Party, i d'aquesta manera van decidir aquests punks que els agradava l'Espanyol tallar-se les crestes i fer-se neonazis. El cas és que, com he dit, nosaltres érem agressius però no violents, vam estar molt de temps sense ser capaços de respondre a les seves agressions, no sabíem realment què fer amb tota la nostra innocència, i va arribar el punt que el gener del 86 un d'aquests fatxes, el Tete, que precisament havia estat dormint un parell de nits en aquella casa que nosaltres havíem ocupat a Vallcarca, va sortir de casera al barri de Gràcia, primer es va creuar amb el Saina, bateria de l'Odi Social, li va fotre dues punyalades, una hora després es va creuar amb el Checo, un altre company de Gràcia, li va fotre dues punyalades més, gairebé els mata tots dos, i realment a partir d'aquell moment... Bé, aquella mateixa nit, el bar que aquesta gentussa freqüentava va quedar completament destrossat, com un cotxe amb el qual van intentar escapolir-se de la nostra visita. I a partir d'aquell moment sí que cada cop que hi havia una agressió, tot i que les seves agressions eren molt més greus, perquè vam tenir molts companys i companyes que van patir els seus apunyalaments i nosaltres no els intentàvem matar, no anàvem armats com ells, però sí que totes les agressions van tenir resposta en forma de crema de vehicles, assalts organitzats als seus bars, als seus locals, i d'alguna manera penso que aquestes tres realitats que van conformar la nostra joventut, lluita contra el servei militar, necessitat d'autogestionar les nostres vides a través de les cases ocupades i lluita contra el feixisme, van ser les que van empènyer aquell moviment punk de principis dels 80 que era completament inexpert i sense interès de fer política, van conformar que ens anéssim tirant cap a aquest moviment llibertari en el qual des de fa tants anys penso que tots ens trobem tan a gust i que ens vam adonar que era la nostra realitat, com he dit, des de naixement.